T'interessa l'ús de tecnologies per a la participació democràtica? T'agradaria conèixer experiències de diversos municipis? Vols col·laborar en el disseny de Decidim, la plataforma de participació ciutadana impulsada des de l'Ajuntament de Barcelona? Vine a les segones jornades anuals MetaDecidim. Durant 3 dies coneixerem de primera mà diferents experiències d'ús de tecnologia per a la democràcia en xarxa. Redissenyarem la plataforma Decidim de forma oberta, transparent i col·laborativa. I compartirem visions, objectius i experiències amb altres participants i col·lectius. Segones jornades anuals MetaDecidim, el 26, 27 i 28 d'octubre a Barcelona.